No pot ser que les companyies farmacèutiques siguin la tercera indústria que més beneficis té a nivell mundial, només darrere de la indústria de l'armament i de la indústria petroquímica. No pot ser que per garantir aquests beneficis multimilionaris en aquesta indústria, els medicaments tinguin preus tan desorbitadament cars que no puguin arribar a tots els malalts que ho necessiten. I no pot ser que els governs de les societats democràtiques no s'organitzin per assegurar que aquests medicaments arriben a totes les persones que els necessiten. Entenc que la lluita que esteu portant a terme des de l'Hospital Trueta amb aquesta tancada de pacients de l'hepatitis i també els companys que ho han fet i ho estan fent a Madrid, és una lluita precisament per denunciar aquesta situació com a una situació inhumana i una situació que una societat que mereixi aquest nom de democràcia que té la nostra no pot tolerar. Per tant, tota la meva solidaritat per vosaltres i endavant.